Després d'un any intens de treball, hem assolit un acord que va molt més enllà de declaracions d'intencions i que ens permet treballar en un marc d'estabilitat temporal. Un pacte amb 152 actuacions concretes, tractores, transformadores i més de 3.000 milions d'euros de pressupost per fer-les realitat. El pacte que hem signat avui és un punt de partida. S'anirà desenvolupant al llarg d'aquests 3 propers anys amb una comissió de seguiment, amb una avaluació constant. Ens genera responsabilitats a tots, ens posa deures, però també evidencia que amb la concertació social i amb el compromís de la ciutadania, a qui ens devem, podem assolir els objectius.